La pregunta que posem els dilluns a aquesta hora, i la posem sempre a una personalitat del país, a la gent que coneix bé el país, veiem que la gent del sud han iniciat un procés que s'accelera i que podria arribar cap a la independència els propers anys, i aquí parla del 2014, ja veurem això, i pensem que un canvi tan potent aquí al sud, d'alguna manera o altra, ha d'afectar aquí al nord, i no sabem ben bé de quina manera. Primer de tot, la veus possible i desitjable la independència al sud, Sebastià? Francament sí, francament sí. Veig que ho fan molt bé, ho fan molt i molt bé. És com si, al meu parer, la societat catalana avança al bon ritme. Hi ha qui pot pensar que això no va encara massa ràpid, que no va prou ràpid, que s'hauria d'adquirir ja, però me sembla que ho fan francament molt bé. M'ha passat encara fa 3 setmanes, vaig passar per Barcelona un vespre, una nit, a dormir, a casa d'un company. Vam baixar plegats, allà al barri prop de la plaça Universitat, vam baixar plegats a fer un entrepà a la nit, amb un kebab d'aquells. I aquest col·lega meu, que és de Barcelona, s'adreça amb jo en català, i s'adreça en català al turc que li fa el kebab, en castellà al turc que li fa el kebab. I al moment de pagar, el turc plega els entrepans, ens els donen, i li diu al col·lega meu, li diu, sabes que me podes parlar català? Doncs vull dir que els catalans tenen una capacitat a absorbar l'immigració que existeix arreu d'Europa, que és, al meu parer, incomparable amb el que passa a França. Incomparable. Això deu venir ja dels anys 50-60 de tota aquella immigració històricament hi ha moltes immigracions, clar. Del sud d'Espanya, que va arribar a Catalunya. Bé, ho fan francament molt bé. Això fa que, al meu parer, el gran avantatge de Catalunya és que els turcs que treballen a Barcelona seran a favor d'aquella independència perquè hauran entès que és això una de les claus. És a dir, que el poble català és finalment no gaire diferent del poble parisenc, el poble barceloní. Finalment no és pas gaire diferent, ho veiem nosaltres. Barcelona es veieu la ciutat on més difícilment pots parlar català al carrer, que sigui comprar el pa o anar a fer el cafè. Però, malgrat això, veig que aquella empenta existeix en tots els sectors de la societat catalana. I és això que me fa pensar que ho faran. D'acord, doncs diguem-ne que ho faran. Quan ho facin, què passarà aquí? Què penses que pot passar? Com pot afectar a nivell de mentalitats, a nivell de panorama polític, tot? Suposi que hi ha gent que serà sorprès, i són aquests que m'interessen. Aquella gent que creu que tot és així, que les coses són així, i que el canvi no existeix. I que aquella mena de gent un poc, en diem, refractaris, un poc amb l'esperit tancat, que pensen que les coses, que França és França, i que Espanya és Espanya, i que Itàlia és Itàlia. Suposi que per ells hi haurà aquell petit electroxoc, perquè de veure tan a prop un canvi tan important, els que pensàvem que era impossible, hi haurà la satisfacció aquella de sí que ho hem fet, i els que pensen que hi ha pas res de possible, aquí veieu els hi canviarà el xip, com diuen. Estaran forçats a posar-se moltes qüestions, doncs, penses? Suposi que sí. Ara, el problema de l'impacte que això pot tenir de cara a la societat nord-catalana és més complicat, perquè hi ha diferents nivells, diferents registres. Els catalans que som, els que militem pel català, que sigui per la llengua o pel país, hi haurà per això aquella satisfacció d'haver agafat el bon camí. I serem més encoratjats? Suposi que sí. Tindrem més ànims? Suposi que sí, que això pot representar un buf d'aire saludable. I molta gent s'hi pot afegir en aquesta reivindicació aquí al nord després? Reivindicació de catalanitat, Que l'onada arribi fins aquí, l'onada de repercussió segur. Ara, a quin grau, això serà delicat. I és aquí que dependrà en part, suposi jo, de l'electorat i dels elegits d'aquí, i sobretot de l'administració. Potser sí que
que en certs llocs hi haurà aquella punteta, aquell d'allò que farà que la cosa pot canviar. Ara, França és un país difícil de moure. Les mentalitats franceses, ho veiem nosaltres tot tan bé com jo, donant el micro a la gent del país, que hasta els que militen pel català tenen aquell punt de mentalitat francesa que és quasi religiós i que la realitat no es pot pas tocar, això, que és aquesta això. inalterable. I que és aquella sensació és, quan dic quasi religió, és com si a més era indiscutible, que Sí. indiscutible. Creus que els homes polítics, els elegits, els representants polítics aquí al nord, veuen a venir el que passa al sud? No, ben pocs. I suposi que aquí sí que pot fer bé, justament en el món polític local, perquè el dia que això passi, i les setmanes i els mesos abans, quan això ben bé, quan se precisarà ben bé, sí que ho miraran. I veuran una fotografia d'un Parlament mai vista, una dona de 35 anys que pren la paraula amb un debat parlamentari, cosa que a França això mai s'és vist. El ball d'un poble de 80 habitants que a 40 anys fa el seu segon mandat i que no vol el tercer. Vull dir que en aquell sentit sí que tenim molt per aprendre d'ells, molt. El nivell dels elegits localment, no només aquí, però a l'Auda és el mateix problema i a l'Errau és el mateix problema. El nivell és molt baix, l'edat és molt alt, i la presència de l'eclectisme de la societat hi és pas guta representat, pas guta. Bé, acabem, sé que tens un poc de pressa, Sebastià, gràcies d'haver passat aquí a la ràdio. Per resumir, la independència al sud només pot ser bona, però la reivindicació catalana d'aquí al nord. Suposi que sí, que com dèiem que per això hi haurà aquell buf d'aire d'encoratjament i això sí. Ara, crec jo que des del nord, quan nos traprem a la perifèria d'aquell nou estat que al meu parer se farà, tindrem un paper, al meu parer, cabdal també, perquè els catalans coneixeran aquell canvi radical que farà que ara seran responsables d'ells mateixos i doncs responsables també del llur discurs i el poble sencer haurà de passar amb una altra cosa ara, una altra etapa, és a dir que haurem de deixar de banda el nacionalisme que ens han obligat a posar endavant per existir, per poder ara s'adreçar al món sencer i deixar de banda una mica tot el que és bandera, l'himne, el d'allò, això s'haurà de deixar de banda per poder justament avançar. I és això que nos farà bé. Això nos farà bé. Els que hem sigut nacionalistes amb la independència no caldrà pas que ho siguem més. És a dir que no hi haurà pas menester d'això. És a dir que el dia que tens el dret d'existir per tu sol és el dia que justament pots descuidar tot això. Al meu parer s'ha de descuidar tot això, perquè Catalunya, al meu parer, no ha pas d'esdevenir un estat nacionalista. De nacionalistes, el discurs nacionalista és quasi obligatori per mort de fer caure la balança. Però un cop que això és fet, és molt important de no pas caure en el parany en el qual han caigut un munt de països d'esdevenir un estat tancat. Però penses que no caurà en aquest parany, Catalunya? Esperi que no. Sebastià Girart, periodista, França 3 i home de vi i de vinya. Gràcies, bon dia. Gràcies.